Aquest és Somnis, un dels singles dels POC, un grup que, a més, fa tot just uns dies han llançat el videoclip d'aquest single de Somnis. Juntament també tenen un altre que nom a la mà d'aquests singles i del proper disc, que té un nom ben curiós, que nom Sobrassada a Càpsuls. Ens en xerraran dos membres d'aquest grup, que nom POC, P-O-C, POC, que són en Pep Vic i n'Àlex Martorell. Com estàu? Bones. Va bé. Ells són guitarra-veu, no? Sí. I guitarra-coros dels POC. Correcte. Correcte. Bé, heu llançat fa poc aquest videoclip, el videoclip de Somnis, però quan fa que vareu llançar aquest single i quan fa que esteu fent feina en aquest disc, que supos que és el primer com a POC, no? Sí, primer bé. Com a POC. Aquest joc de paraules l'estarem fent tota l'estona, segur. Sí o no? Bé, el nom ho diu tot. POC. Aquest grup va néixer en plena pandèmia, evidentment, sortint de diverses bandes que feia molt de temps que estaven plegats, i d'aquí ve el títol del disc, Sobrassada en Càpsules, que és un homenatge a Càpsules, el grup que tocàvem abans, no? Van dissoldre aquest grup i me vaig plantejar. Va haver un moment quan estaven tots tancats dins casa, vaig coir la guitarra acústica i vaig fer pujava vídeos i deia un mes en el baño con Pep, me ficava dins el baño i començava a tocar, i cada 2 dies o 3 dies pujava una cançó. Se va convertir 2 mesos en el baño con Pep, i com em vaig donar compte, a Instagram hi havia 64.000 seguidors, saps? I això va ser algo que vaig dir, ostres, per què no podem aprofitar aquesta tirada? I res, vaig coir telèfon i venga, Malvis, bateria, te fa ganes que un nou projecte? Hòstia, pues sí, i així tots, i van començar, i ara fa cosa de potser 6 mesos reals que van començar a ensenyar de veritat. Nou projecte, noves cançons, ja tenim un repertori sense per començar, ja començam en breu, el mes que ve ja començam a tocar en directe, i ara esperar les noves idees, els projectes que no es venguin. Han tingut promotors que no s'han oferit coses i estem ara en aquest moment triant un poquet a veure què feim. Home, si es pot triar és que va bé la cosa. Des del meu punt de vista, és a dir, ho feim tot amb molta il·lusió. Ara ho he escoltat a la ràdio com s'ha posat això en directe i és que tenc una riada d'orella perquè és que és molt guapo veure que hi ha interès i que agrada, i és una cosa que nosaltres hem fet amb molt de carinyo i amb molta d'il·lusió, però sempre d'una manera molt humil, i de tot d'una trobar-te amb això, la veritat és que és algo que és molt guapo, i ens posarem en marxa perquè veiem que és una cosa que es tira i està interessant, i molt contents. En Pep ha dit que vares contactar, que el nom del que serà el disc ve del grup anterior. Vosaltres us coneixeu ja com un altre grup o coneixeu algun membre del grup? Aquí tenc que parlar ja. Sí, perquè és la Sevilla. Bé, el grup Càpsules fa potser 8 anys que estàvem endavant, han tret diversos LPs, etc. En aquest grup, la història del grup han passat molta gent. Entre ells, l'Alexandra, va passar la primera etapa de Càpsules, n'Ivan, el baixista, va passar la segona etapa de Càpsules, i en Malvis, el bateria, estava tocant actualment a Càpsules. Quan jo vaig plantejar aturar el projecte de Càpsules, va ser perquè tenia aquest nou projecte que havia fet dins el banyo de casa meva, no? I vaig voler triar els músics que pensava que eren més adequats per aquest projecte. Tots, va ser molt guapo, perquè per a mi, i és un orgull dir-lo, com a músics, ells són extraordinaris. Trucar el que jo penso que és un dels millors bateries que hi ha a Mallorca, que te digui, a més un madrileño que diu, no, tocarem un grup cantant en mallorquí, i dius, ostres, i fas cores en mallorquí, i fas cores en mallorquí, i dius, ostres, que guapo, i tot d'una, Pep, no te preocupes, que estoy contigo. Ostres, jo com a compositor, no, per mi és un orgull. El mateix va passar en Ivan.
ell està aquí, pot dir, jo crec que és el millor baixista, sinó un dels millors baixistes que hi ha a Mallorca. Té una qualitat impressionant. És una ànima creativa, sí. És algo... I és un gallego que ha fet projectes varis per allà, no em porta a xerrar de grups d'allà, però bueno, ha tocat amb tothom. I dir-li, escolta, Iván, tengo este proyecto, donde estás tú, estoy yo. Ostras, no. I va ser molt maco. Després n'Àlex i jo pues, tenim una amistat ja de fa molt d'anys i l'han mantinguda sempre. Evidentment, de dins poc tenim molt clar que n'Àlex tenia que estar dins el grup, i així se va crear el grup d'un madrileño, un gallego i dos mallorquins, un de Porreres i l'altre d'Espotles. Bé, és prou significatiu i representatiu de l'illa, no? També, perquè també és molt variada, no? Té un caire molt mallorquí, el que serà el vostre disc, no? Ja des del títol, també el cantant mallorquí. Sempre ho heu fet, el de cantar en català, en mallorquí, o creieu que era un buit, diguem, de mercat que tenia, o simplement és la vostra forma d'expressar-ho, sempre heu estat i apostau per aquest, que hi ha molt de grups que a l'illa cada vegada més s'estan donant a conèixer, no? En mallorquí. Abogueu per això? Sou bilingües a l'hora de tocar, per exemple? És una pregunta molt llarga de contestar. En realitat és fàcil, però bé, és bastant històric, vull dir... Aquí és molt curiós, perquè bé, jo als anys 80 tenia un projecte molt guapo que em va començar el rock en català i vaig disfrutar aquell moment amb un grup, no? Bé, aquell grup de patanes, ja pues, van tenir la sort de fitxar amb la discogràfica Pick-up, que estava tot sant, s'entraït, i varen fer pues, unes gires molt guapes, la veritat. Quan se va acabar aquest projecte me vaig cansar un poquet i vaig deixar la música durant un parell d'anys. A partir d'aquí pues, el rodatge, no, m'ha duit a diferents projectes, entre ells Càpsules, que era en castellà, i ara pues, tenia la gola de fer alguna cosa en el nostre idioma. Sí, perquè en el final a l'hora de crear és molt còmode, és una cosa en què t'aixeques de matí, penses, tens ton pare, tens ta mare, tens amics, està allà i és vera, a part de que sigui un nínxol pintura que no està molt, diguem, valorat, perquè està tocat, hi ha molt de grups en català, gràcies a Déu, però és una cosa que volíem entrar amb algo que ens donava la sensació que mancava una miqueta, que era el que nosaltres ens estirava, la nostra idea de lo que és el rock i de les pinzellades pop que en el final ens agraden molt, i les hem incorporades d'una manera completament experimental, però ens hem donat compte de que és una cosa que funciona molt bé i funciona molt bé amb la nostra llengua, i estan molt còmodes i molt contents, a més de ser un canal més, vull dir, perquè és algo que no està de més. Parlem una mica del vostre estil, dels vostres referents, siguin o no en llengua catalana. Quins són els referents o de quines fonts, diguéssim, veu directe o indirectament poc? Jo crec que, bé, sobretot en Pep i jo, però més o menys tots els membres del grup tenim uns gusts musicals bastant similars. Tenim molta devoció per tot el grup de rock dels anys 90, i per mos ha cridat i mos trobam molt còmodes, una cosa que deia, que fem coses que experimentam en el que pensam que mos pot funcionar. Notam que estan molt còmodes amb aquest rock llatí en la línia de, podem dir Jarabe de Palo, podem dir Fito inclús, estan molt contents amb aquest estil, no? Però tenim un rerefons musical. En Pep i jo som fans incondicionals de Nirvana i de Foo Fighters, però després tenim en Ivan, que és un amant del rock clàssico, jo també, però s'ha de dir que la influència de lo que estan fent ara mateix ho estem notant, que no som capaços de posar-li una etiqueta molt específica, perquè el que és el rang d'estils de dins el propi rock que hem estat arribant a fer dins el local d'assaig és algo indescriptible. Hem arribat a fer competència metàl·lica i també hem arribat a fer quasi música de cantautor. Llavors